i tinc un gos i un iPhone. És un iPhone 5 de 16 gigas. Té connexió 3G i Wi-Fi. Tinc 15 aplicacions descarregades. RAC1, RAC 105, Catalunya Ràdio... També tinc Transports Metropolitans de Barcelona, per saber el minut exacte en què ve el bus. No fos cas que perdéssim un segon esperant. Instagram. És una aplicació per penjar fotos. L'última foto carregada? Sí, una meva tirant-me a la piscina. Penjo moltes fotos meves i sovint poso m'agrada. A les meves pròpies fotos. Sí, ja ho sé, és patètic, però ho faig. I també estic força obsessionada per saber a qui li agraden les meves fotos. I sovint, la gent que menys t'interessa són els que més m'agrada posen. Com a la vida, vaja. Diaris. L'ABC, El País, La Vanguardia... Contradictori? Sí, però m'agrada estar informada. La Caixa. El Saldo. Millor no us el dic, que si no ens agafarà una depre a tots i no cal. Facebook. Bastanta activitat. Canvi d'estat uns 3 o 4 cops per setmana. Fa 4 mesos vaig canviar de en una relació a soltera. Últim estat, avui vaig al concert homenatge de Rocío Dúrcal. La gata bajo la lluvia és la millor cançó de la història. Fan d'algunes pàgines. Rocío Dúrcal, la reina de les ranxeres. Pel·lícula preferida? Lo que el viento se llevó. Fan de senyores que se cruzan la bata cada vez que van a decir algo importante. Señoras que se ponen una bolsa en la cabeza cuando va a llover. Y señoras que siguen todos los consejos de saber vivir y ahora son inmortales. Ah, WhatsApp. Pels que no tingueu smartphone, és una aplicació per enviar missatges gratis. Tinc una mitja de 300 missatges al dia. La major part són fotos dels fills dels meus cosins i dels meus nebots. Jo de tant en tant penjo una fotografia del Fred. Però la meva família és de ser humà. I menor de 10 anys perquè et consideri. El Freddy té 10 anys i fins al moment és l'únic ésser masculí que m'ha aguantat més d'11 mesos seguits. M'agrada anar tot arreu amb ell i els amics, quan em conviden, em diuen que el porti. M'agrada que la gent que et convida, convidi també el teu gos. Amb els nens s'hauria de fer el mateix. Siguem sincers, a mi em molesta molt més sopar amb un nen bramant al costat que amb un gos, que l'únic que fan és dormir sota la taula i com a molt aixecar la poteta per demanar menjar. La gent hauria de demanar permís per anar al lloc amb els seus fills. La gent, quan els convides, porta també els seus fills sense demanar permís. No ho sé, és que la gent un cop procrea es creuen que formen part d'un món superior on són una mena superhome que crea vida i tu només ets una dona que té un gos. Mític. És una aplicació per trobar parella. El Badoo. És una aplicació per trobar parella. Singles Barcelona. És una aplicació per trobar parella a Barcelona. I Solteres. És una aplicació per trobar parella a qualsevol país de parla hispana. Diuen que per trobar nòvia s'ha d'estar obert, no? Però ni així. Tots els nois que he conegut o estan obsessionats amb jocs sexuals extravagants o estan casats o et fan servir per posar gelós a l'ex o són gais i sovint ho descobreixen després de follar amb mi o viuen amb la seva mare. Tot i aquestes virgueries, també té coses bàsiques. La data, el 3 de febrer del 2013, l'hora, les 20:39... Les 20:39! Hòstia, em tanquen! Hola. El meu mòbil no té nom. Vull dir que tu obres un iPhone i és l'iPhone del Manel. Però això és un Nokia. El meu Nokia. Ja em dic Manel. I a mi ningú m'envia missatges. Perquè els que no tenim un smartphone, cada dia estem més sols i ara ningú paga per enviar un missatge. Una vegada vaig tenir un iPhone. I us haig de confessar que em sentia superior. Sabeu? Com els pares que tenen canalla, saps? Que et miren així, com si fossin superiors i diuen tu no entens, per què no tens fills? Doncs jo em sentia igual. Tu no entens, per què no tens un iPhone? El meu iPhone era un iPhone 5, de 16 gigas. El dia que me'l vaig comprar anava tranquil·lament caminant pel carrer, parlant amb la meva mare i gaudint del so del meu nou iPhone. Ella m'estava fotent una bronca monumental i cridant com un animal, com sempre. Jo me'l vaig apartar així, per no sentir-la. De cop va venir un tio i me'l va treure de les mans.
Sí, com us ho dic, amb tot el morro, sense cap mena de pietat. Jo em vaig quedar una mica descansat, no? Perquè vaig deixar de sentir la meva mare cridar com un animal. Però de cop vaig veure com aquell home s'allunyava tranquil·lament amb el meu iPhone. Vaig pensar en seguir-lo, no? Vaig dir, bueno, i què li diràs? Escolti, perdoni, m'ha robat l'iPhone, me'l pot tornar, sisplau? Em va agafar por. I vaig veure com aquell home, que haig de confessar que no feia més d'un metro i mig, s'anava tranquil·lament caminant amb el meu nou iPhone de trinca. Això està passant, Avui en dia, De debò, estem a aquest nivell. Quan era petit em robaven les bambes quan sortia de l'escola. I ara t'arrenquen l'iPhone de les mans. Jo tinc un Nokia i estic més tranquil, perquè ningú no vol robar un Nokia. Hola, volia anul·lar un telèfon. Ah, molt bé. Dóna el DNI, sisplau. Sí, clar. Prems dos i t'estàs una hora esperant.
són a Colòmbia. Sabies que són a Colòmbia, la teleoperadora? A la Colòmbia. Oh. Doncs tu troba una colombiana que parli català. Difícil. I en deuen tenir una pobra ja tota estressada a Medellín, contestant a tots els catalans histèrics perquè s'han quedat sense cobertura al mòbil, i quan per fi pots parlar amb ella et diu algo així com... En què puedo atenderla? Puedo? De debò? Llavors canvies el castellà perquè si no veus que aquella conversa durarà hores i hores i hauràs de sentir coses tan surrealistes com... Així doncs, la teva mare... Ha fallecit? T'ho juro que quan aquella pobra dona de Medellín em va dir això, vaig canviar directament al castellà i vaig dir ¡Fallecido! ¡Ha fallecido! I com se diu en català? Em pregunta. Morta! Així doncs, tu mare està morta? Com pots entendre? Jo no puc arribar a aquests nivells de surrealisme. Jo només vull anul·lar el telèfon. Ho pots fer tu? Jo? Sí. Per favor, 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 per favor. Gràcies. Em dius el teu nom? Sandra. Ets clienta de la companyia? Sí. DNI? 45, 67, 89, 81, T. T de Tarragona? No, soc de Barcelona. Ah, sí, sí, t'he de tractar. Sandra, què més? Fernández Galvany. El meu pare és de Mojaca i la meva mare de Vallromanes. Jo em dic Manel, Manel García. García és el cognom que més espanyols tenen. Fernández és el segon! Però per què vols el meu DNI? Vull dir, el telèfon que t'anul·les el de la meva mare, eh? És que haig de fer constar qui demana la baixa en el mòbil. Ah. Jo a vegades tampoc no li agafava quan era viva. Hola, mare. Sí, són les 5 de la tarda, sí. I continuo treballant. I com va? És igual que fa mitja hora, mare. No, no, no vull dir que truquis massa. Vull dir que mitja hora no m'ha passat res d'extraordinari. Dissabte a la nit? No. No, no. No, perquè dissabte a la nit és l'única nit que puc sortir. Els meus amics, mare. Que sí, que tinc amics, mare, que no t'enganyo. I no penso sopar a la nit de dissabte amb la meva mare, el meu tiet i tots els seus fills. Sí. Escolti, vol fer el favor de penjar? Avisaré el seu superior, això és indignant! Mare, que t'haig de deixar, eh? Gràcies. No em puc creure. La meva mare feia el mateix. Per què? Truca dues vegades seguides. Sí, pensava que només ho feia la meva mare. Em sembla que ho fan totes. Sí. Sí, sí, ja sé que és el seu aniversari, sí. No, no, no. No vull que li compri res de part meva. No, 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 perquè això ja ho puc fer jo. I perquè es nota, mare, es nota. Tu sempre compres tots els regals. Fas veure que els comprem nosaltres, però tothom sabem que els compres tu. A més, els compres tots a la mateixa botiga. Perquè no et dignes ni a canviar les bosses, mare. És absurd. Doncs des d'una escalèstrica o un llibre al castell dels Grumiti. Ah, això ja li compres tu. Millor, perquè val una pasta. Mare, que tinc comptat 40 anys, eh? I sóc cap... capaç de comprar-li un regal al meu nebot de 4. T'ho juro. Em deixes treballar? Gràcies. El castell dels Gormiti? Sí. Ara tots els nens van bojos pel castell dels Gormiti. Mira, a mi m'agraden molt els nens, eh? Vols que et digui una cosa? M'estimo més el meu gos. No m'ho puc creure. M'agraden els gossos. Tens un gos? Sí, el Red. Red? Sí, li vaig posar pel Red Battle, el personatge de Clark Gable. No m'ho puc creure, no m'ho puc creure, no m'ho puc creure, la Candidata se llevó! Sí! Que soc superfan! Però doncs és la meva pel·lícula preferida. Jo em sé els diàlegs de memòria. No me deje. No se la perdonaré nunca. Yo no le pido que me perdone. Yo mismo no me conozco ni me perdonaré nunca.
Pese a ti, pese a mí, pese a este mundo que se desmorona a nuestros pies, te quiero. Porque somos iguales, dos malas personas, egoístas y astutas. ¡Déjeme! ¡No me toque! Bésame, bésame una vez más, Escarlata. No emociones, no inventes, no imagines, no és el destí. No és l'home de la teva vida, tindrà una caseta pedrada de Sant Jordi i gossos i tres nens. De què passa? Vull tenir nens. A mi em fa plorar. És que és molt bona. Sí. I tu tens un gos? Sí, en Freddy. Jo li vaig posar Freddy per allò del Freddy Krueger. De petita m'encantava, però la meva mare no me la deixava veure. Així que a la nit anava a l'habitació del meu germà, que tenia tele, i la miràvem junts. Després em quedava dormint bé, perquè em moria de por. Era com una tortura. Per allò de que, si Freddy entra en tus sueños, però molava molt. Ai, que maco el Freddy. T'haig de dir una cosa. Sí? Si vols donar de baixa el mòbil, has de trucar tu. I després envia un fax, però primer has de trucar tu. No, sisplau! Ho sento, és l'única solució. Però, sisplau, fes-ho tu! Ai, jo no puc fer-me passar per la teva mare morta. Digues que ets el meu germà o el meu pare. Mare? Ai, que mona em diu el nom. Manel García, sisplau! Mira, això és una d'aquelles coses de bona persona que podries fer a la vida. Després et sentiràs molt millor. Va, sisplau, sisplau, sisplau! Molt bé, d'acord. Un altre cop al DNI. A les dades. Confirmat, és una monada. Això portarà una estona, eh? Oh, no tinc cap pressa. Perfecte. Ara diuen allò de bienvenido al servicio... No m'expliquis, que em poso dos nervis. Dos. No. No. Dos. No. Si vols ser més en català, castellà. Català! Català! Però què fas? Si tu mateixa m'has dit que era una trampa. Però s'ha de fer país, home. Mira, saps què? Parli'm tu. No deu ser fatxa, oi? No, esclar que no. Baixa del mòbil. Baixa del mòbil. No entenc, no entenc. Dar de baja el mòbil. En Colòmbia. Et passa amb algú? M'han posat en espera. Mira, ara posen aquella música de Siento que en el sur hayas nacido. Sempre posen Shakira, com que sona a Colòmbia. Espera, espera, espera. Shakira. Hola, sí. Català! La meva mare s'ha mort i... Anna? Anna, ets tu? Sí, sí, sóc en Manel, sí. No, no ploris, que la meva mare no s'ha mort, no. No, trucava de part d'una clienta. Ja ho sé que no es pot fer, però... L'he fet per ajudar-la, perquè sóc bona persona. Això. No com tu. No m'ho podies haver dit, que te n'anaves a Colòmbia? Sí, esclar, a mi enterat per les teves amigues. I què? Com està el colombianet? Pots tenir tants collons? Una filla de puta! Ho veus com és millor en català? Digue-li bagassa, digue-li bagassa, que mola molt! Bagassa? Bajauna! Bajauna! Tros d'aquàrium! De què? D'aquàrium! Tros d'aquàrium! No, no, no em pots penjar, no. No em pots penjar perquè l'empresa et penalitzaria. Però tranquil·la que ja et penjo jo. A prendre pel cul! Perdona, eh? Ja tornarem a trucar més tard. T'has quedat descansat, eh? Qui era? La meva ex. És colombiana? Què va, és catalana. A Colòmbia que parli en català només la tenen amb ella. La que et va agafar el telèfon. És colombiana i et parla fatal. Per això no volia agafar l'opció de català, que sabia que si ella estava treballant me l'agafaria. Fins fa uns mesos treballàvem tots dos junts aquí a l'oficina. Però
nostra feina truquem molt al servei d'atenció al client. Es va enamorar d'un operador, el Fabio Augusto. No pot ser que es digués així. Sí, t'ho juro. Quina mania, el pluminat aquest dels collons, eh? Perdona, que m'he posat de mala llet. No, no passa res. No passa res. Aquests és dels de la categoria de traumatitzats per l'ex. Bé. Així doncs, viu a Medellín, la teva ex? No, les teleoperadores no estan a Medellín, estan a Armènia. Armènia? Sí, Armènia és una ciutat de Colòmbia. Què diu? Sí, jo tampoc ho sabia fins que no se'n van aquesta allà a viure amb el colombianet. Sap greu, no t'hagués fet triar l'opció de català. És igual, mira. Vols que et digui una cosa? Estava boja. Però és que jo tinc un problema amb les boges, saps? M'agrada, m'encanta, em fan perdre el cap. Jo conec una tia normal i penso, quina tia més avorrida. Ara conec una tia que em mira raro, que fa coses rares i de tant en tant es comporta com una boja. I m'encanta. Si li agraden les boges, li agraden segur. Jo em vaig enamorar de la meva ex per les manies de boja que tenia. Però per la boja, boja, eh? No podia aixafar les bandes blanques del pas de vianants. I sempre que creuàvem al carrer ho acabàvem fent tots dos agafats de la mà i saltant. Era maco. M'agradava compartir les seves idees de boja, saps? I en tenia més, eh? Quan se n'anava a dormir havia d'apagar i encendre llum 26 vegades. Ni una més ni una menys, si no tindríem mala sort. Quan demanàvem algú, doncs havia 100 duros per ells. Que volia una Coca-Cola? No, dues Coca-Coles. Que jo deia, no, no, jo vull una birra. Doncs ella, dues Coca-Coles, encara que no se les begués. I per dinar i per esmorzar mateix, jo sempre menjava el mateix que ella. I quan sortíem en colla, no podíem ser ni 3, ni 5, ni 7, sempre números per ells. Sí, sí, estava com una puta cabra, saps? Però és que a mi, la gent així, que és diferent, m'encanta, saps? Perquè, no sé, trobo que són interessants. A mi la gent normal, els trobo molt, no sé, fa molta mandra, saps? A mi també em fa mandra. Sí. I fa molt que ho heu deixat. 6 mesos. Tu menys, no? Jo 4. Però jo no t'he dit que ho hagués deixat amb el meu nòvio. Ah, no, no, ho he dit per dir. I llavors per què has dit que feia menys que tu? No sé, dona, com has vingut sola. Què passa, que una noia quan té nòvio l'ha de portar tot arreu o què passa? Fantasiva, no, Sandra, res de penyol. Perdona'm, és que estic una mica nerviós. Tens nòvio ara? No. Jo tampoc tinc nòvia. És que a mi em costa molt trobar una noia que m'agradi. A mi també em costa. Trobar un noi que m'agradi. Que a mi m'agraden els nois, no les noies. Bé, doncs... Ho torno a provar, eh? Aviam si aquest cop no me l'agafa la meva ex. Espera, que el tinc jo. Escolta, per què? Per què no te'l quedes? I si truca algú li dius que la meva mare ha mort? Però... Va, sisplau, mira, seria una altra d'aquestes coses de bona persona que podria fer la vida. Ah, tu no et costa res, em faries un gran favor. És que jo no sé si vull ser bona persona. Tothom vol ser bona persona. Això és molt relatiu. Què és ser bona persona? Quedar-te al telèfon de la meva mare mort. No, ser bona persona és pensar en els altres. I quedar-te al telèfon de la meva mare morta. Que l'Anna s'aixecava cada dia a les 6 del matí per connectar-se per Skype amb el Fabio Augusto. Nosaltres estàvem bé. Jo la podia haver fet feliç. No, ella s'estimava més el Fabio Augusto. Esclar, com ara tot és tan fàcil, que ens coneixem per internet, encara que visquis en Mèria. Connectes per Skype, videoconferència gratis... Doncs es van enamorar. Si es van enamorar no va ser per culpa de l'Skype. Per culpa meva? Jo no he dit això. És que jo dormia. Entens? Jo dormia, no vaig fer res. I ella, xatejant amb el Fabio Augusto. I si haguéssim estat als anys 70, doncs res d'això no hagués passat. Perquè llavors la gent es coneixien i s'enamoraven d'una manera normal. Es coneixien i s'enamoraven. Ho dius tu? I tu vols conèixer gent per internet? Escolta, jo ho faig perquè la meva ex...
em va deixar per un colombià. I vaig pensar, ah sí, doncs ara veuràs. Ara em buscaré jo una colombianeta. Una xaquina, com el Piqué. Ja veuràs tu. Quina vergonya. Jo no he conegut mai ningú per internet. És de losers. Losers? Losers vol dir perdedors. Ja, ja, ja sé què vol dir losers. Però és que és de perdedors? Sí. Doncs jo sóc un loser. Què dius? Busques nòvia per internet? Estic al Badú. Ah? El coneixes? És una pàgina per conèixer gent i això. Em sona. I et va bé? No. No, a mi tampoc. Però si m'acabes... Escolta, si tu també hi ets, t'ho puc dir, no? Vull dir que si és de losers, doncs els dos som uns losers. Però no, no he quedat mai amb ningú, eh? No, jo tampoc. És que només fa 4 mesos. Ja, sí. Així que ni xiquires ni res, doncs. No. Ni xiquires ni res. Els meus avis també es van conèixer per carta. Ja, ja, però per carta és diferent, és maco. Però és a distància igual. Sí, però és diferent, perquè tu has de pensar, saps? Has d'agafar el sobre, escriure la carta, tal. Per internet és tots allà, l'ara, com animals. Es van conèixer al ball del passeig de Sant Joan. La meva àvia tenia 30 anys. Massa gran per estar soltera. El meu avi media 1,60 m. Massa baixet per estar casat. Ella no. Ella media 1,80 m i era guapíssima, com una model. Ella, quan el va veure, va pensar que era massa baixet, però que tenia cara de bona persona. Ho veus? Això de ser bona persona és un mite i ens ha fet molt mal a tots. L'endemà que hi van, el meu avi se n'anava al front. S'hi va estar 3 anys i va perdre 30 quilos. La meva àvia li va donar la seva adreça i cada setmana el meu avi li enviava fotografies, deia, del front, de la trinxera, i al darrere hi escrivia poemes. Encara els guardo. Si caminant, caminant, et pogués trobar, em faria de dies que caminaria. Això ja n'hi pensava una cosa. Hòstia, però és que això que m'agafés el telèfon m'ha fet molta ràbia. Ja, ho entenc. Confirmat, traumatitzat per l'ex. Bé, doncs saps que ja l'anul·laré jo el telèfon, eh? Vols que me'l quedi? Ho vols fer? Bueno, potser no està tan malament això de ser bona persona. El meu avi li va anar molt bé. Quan va tornar del front es va casar amb la meva àvia. Ell sempre deia que si va sobreviure va ser per ella. Perquè creia que la Júlia es mereixia algú que li escrivís cartes boniques. A internet no trobaràs ningú així. Escolta, és qüestió de donar una oportunitat. Ui, una oportunitat. Això sí que és de losers. M'estàs buscant també? A la
jo no t'he dit que estigués al Mític. No, però si estàs al Badú, segur que estàs al Mític. Hòstia! Què? Aquesta no és de ser tu, no? Escolta, no tens cap dret a buscar-me aquí! No m'ho puc creure. Latina 25 Barcelona? Bé. Sí. No m'ho puc creure. Ara em toca buscar-te a mi. Em sembla que ja et tinc. Manel, 40, normal. Què vols dir, que el meu nom no és normal? Latina 25... A tu el que no t'agrada és la foto. No, no, la foto m'encanta. Però és que només se't veuen els pits. Doncs que sàpigues que ha tingut molt d'èxit. No t'emocionis, ja que no són els meus. No t'emocionis. Ui, perdona. És que has ficat una foto que ni caben les mamelles a la pantalla. Doncs he rebut molts missatges. Però tots eren només per fullar. Ratlla, aquesta foto que volies, que t'haguessin d'anar a la filmoteca? Molt bé. Manel, 40. Todo lo que tienes que saber de mí. No m'agrada la gent normal. I la teva pel·lícula preferida és El rei León. Sí. Que mono. Però no havies dit que era Lo que el viento se llevó? Ah, és que estava entre aquesta i Lo que el viento se llevó. El rei León és mona. Sí. Però quan es mor el Mufasa fa molta pena. Sí. Si no diu alguna cosa em desmallaré. També m'agrada La gata bajo la lluvia. La coneixes? Sí, és preciosa. Però jo no t'he dit que m'agradés la Rocío Dúrcal, ni que m'agradés La gata bajo la lluvia. Amor, lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo lugar. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado. Ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré una gata bajo la lluvia. Y maullaré por ti. Estàs mirant el meu Facebook? Però jo el tinc restringit. Només el poden veure els meus amics. Com pots estar mirant el meu Facebook? Jo tinc un Nokia. Què? Vull dir que abans tenia un iPhone, però me'l van robar tot just vaig començar a treballar aquí. I quan vaig veure el que es podia fer des d'aquesta tablet, vaig decidir quedar-me amb un Nokia. Què vols dir que es pot fer? Mai he vist Lo que el viento se llevó. Però què dius, si m'has recitat els diàlegs de memòria? M'he tret de Google. Com? I el teu Facebook posa que és la teva pel·lícula preferida. Però jo tinc el Facebook restringit, no el pots mirar si no ets amic meu. Amb el teu DNI puc trobar el teu telèfon. Amb el teu telèfon i el DNI puc accedir a tot el contingut del teu iPhone. Això volies el meu DNI? Twitter, Facebook, les converses... WhatsApp, família Freak, Mari se casa... I totes les teves fotos. No pot ser. I que t'agrada la Rocío Dúrcal ho posa al Facebook. No t'agrada la Rocío Dúrcal? Per això sabies que ho havia deixat amb el meu nòvio? També ho posa al Facebook. Fa 4 mesos vas canviar l'estat de en una relació a soltera. I també he vist el que... Però no ho he llegit. El que aquí has vist? El missatge que et va enviar quan ho vau deixar. Però no l'he llegit. Només el primer. Has llegit el primer missatge que em va enviar un cop ho havíem deixat? Ho sento. Joder. Devia ser un bon cabron, no? Sí, però jo em vaig enamorar com un imbècil. Ja ho sé. Ho sap? He vist el missatge que li vas contestar. Una bleda. No, no, estaves enamorada i has guardat tots els seus whatsapps. Sóc una bleda total! Quina merda, no, això de l'iPhone! Ui, pensava que anaves a dir, ui, quina merda, això d'estar enamorat. També. No, l'iPhone sí que és una merda. Escolta, i fas això de tots els que entren a la botiga?
Ai, per favor, que no sigui boig, que no sigui boig, que no sigui boig. No, és la primera vegada que ho faig a la meva vida. Però és que quan t'he vist, només entrar, ho he volgut saber tot de tu. Sigues comprensiva, ningú és perfecte. Si aquest noi t'ha investigat és perquè li agrades. Perquè li agrades, no? És molt. És molt. És una tonteria que he pensat que si seria cosa de tu, si seria el que t'agradava, aquest noi t'havia fet molt de mal, no? Sí. Més o menys com la mania que de Medellín. Encara vols que et quedi el mòbil? Vols fer? Si se'l queda, ens casem. Si se'l queda, ens casem. Sí. D'acord. Gràcies, Bé, doncs. Perdona! Sí? T'ha caigut això. Abans analitzàvem les persones pel tipus de lletra que feien. Si era clara, ordenada, és que era una persona amb una gran autoestima. Si era petita, és que era una persona tímida, introvertida i amb un baix concepte de si mateixa. La seva no és ni massa gran ni massa petita. La lletra. Perquè és clara i ordenada, però amb personalitat. És bonica, és perfecta. Si caminant, caminant et pogués trobar, què faria de dies que caminaria? Ore.
moníssim. Avui a les 9 farà un any que sortim junts. El Manel fa una setmana que s'ha instal·lat a casa. En Freddy va morir fa uns mesos. Suposo que sabent que no em quedava sola es va relaxar. No havia viscut mai amb ningú, però viure amb ell m'encanta. Ja pots anar traient els canapés, eh? Un moment, que els tinc en un tupperware. Què dius, que no els has comprat? Comprar-los? Què dius, dona? Que els he fet jo. Què? Amb pa de mollo i una llauna de tonyina, del Lidl, que la tenen boníssima. Manel, com vam quedar? El Lidl no. El Lidl és el millor supermercat de Catalunya, realitat, qualitat, preu. Mira, no sabeu on t'ho has tret això, però ja et dic ara que t'han enganyat. Tu sí que t'han enganyat. Estàs tot el dia al Caprabo, que és caríssim. El Caprabo és català i ho tenen tot boníssim. I si tens un fill, et regalen una canestreta. I això el Lidl no ho fan. I a mi què? Que tenim fills nosaltres. No, però el dia que en tinguis, agrairàs la canestreta. El Caprabo és de pijos. I el Lidl de rates! No volia nòvio! Les dues tasses, més cogades! És la primera vegada que presentaré algú a la família. Abans no ho havia fet perquè la meva família és forta, molt forta. Però amb ell vull, però estic cagada. I a sobre ella ha convidat la seva mare. I es veu que la seva mare és... Jo no volia convidar la meva mare. La meva mare, quan coneix una noia, em deixen de seguida. A la que li presento, em deixen de seguida. Em passa sempre, automàticament. Amb l'Anna vaig estar 10 anys en presentar-li. I 4 dies després d'haver-ho fet, Fabio Augusto al cantó. Les mares normals es pensen que els seus fills són perfectes, oi? Doncs la meva mare és tot el contrari. Em veu com un desgraciat. I sempre que li presento una noia es dedica a enumerar tots els meus defectes. A dir que tinc 40 anys, que no he fet res de bo a la vida, que només faig que donar-li penes i disgustos, que ella esperava que jo fes alguna cosa de bo. I mira, milaurista i treballant en una botiga de mòbils, com si tinguin 20 anys. Només de pensar... Però és que ara se'm va l'EFA i us dur. Però estic convençut que aquest cop la meva mare no podrà destrossar la nostra relació, perquè el que tinc amb Sandra és tan maco. Escolta, de veritat, hem de menjar canapés fets per tu? I que no és maco. No, Manel, és precari, és cutre! Ah, si pensaves fer un bragatasso, t'has equivocat d'home. Tranquil, que això del bragatasso ja fa anys que m'ho vaig treure del cap. Tots els meus nòvios han sigut sempre uns desgraciadets. L'últim va tenir una temporada que dormia al carrer i tot. Ell deia que era per aventura, però era perquè no tenia ni un duro. Al final me'l vaig acabar ficant a casa i al cap d'una setmana em va deixar per la seva ex. Què fas? Repartint bé la tonyina. Potser una llauna fent per tots. Que és un dia especial, Manel! Pots deixar de ser garrepa per una vegada? Jo no sóc garrepa. Perdona? Ets un garrepa total. Un garrepa? Que si ets un carbassó a les escombraries perquè s'ha fet malbé, l'endemà me'l trobo una altra vegada a la nevera! Què et penses, que no me n'adono? Què fas, remenes les escombraries a veure si hi ha alguna cosa que es pugui aprofitar? T'aviso, eh? Que jo amb un nòvio indigent ja em vaig tenir prou. El menjar no es llença. La tieta Angelina te'ls fotrà pel cap, aquests carabells. La tieta Angelina? La germana del meu pare. La viuda. Hem d'assejar. Assejar què? Hem d'assejar. Ja t'haig dit que la meva família era complicada, oi? Doncs més val que estiguis preparat. Mira, jo entro, però la tieta Angelina, d'acord? Hola! Hola, tieta Angelina! No li diguis tieta, que et gira la cara, eh? Hola! Angelina! Si no et tira com se la veu, que hi hagi. I tu tens 40 anys? Doncs sembles més gran. El meu Paquito, a la teva edat, ja... T'ho ha dit la nena, que sóc vídua. Tota la vida et deixo una culpa aquí. Una culpa aquí!
El Paquito va morir d'accident de cotxe? No, però va morir mentre es conduïa. Tornava a dir què, amb 4 jubilats més. El meu Paquito anava cada matí a l'Ikea amb els seus amics. Compraven espelmes, menjaven un Frankfurt per 50 cèntims i bevien tota la Coca-Cola que volien. Tu sabies que a l'Ikea compres una Coca-Cola i la pots reomplir tantes vegades com puguis? I tant, no sé si moltes vegades hi vaig només que per això. I després dius que no ets un garrepa? Doncs aquell dia el meu Paquito se'n bevia 4 o 5 i em tornava a casa fet un animal. Però aquell matí suposo que entre la Coca-Cola i els nervis d'entrar a Barcelona li va fallar el cor i es va quedar sec al volant. De l'ensurt va fer un cop amb el volant i va anar cap al marge i el Mariano, el copiloto, va i s'hi queda també. Imagina't els tres del darrere que en un cotxe de dues portes van estar 6 hores atrapats fins que no van aixecar els cadàvers. Quina angúnia! Sobretot no riguis davant d'ella! Té molt de caràcter i pel que més vulguis sota cap concepte li miris els cabells. Porta perruca. I si veu que li mires es ficarà nerviosa. Començarà a plorar, t'explicarà per què va perdre els cabells i llavors el meu tiet es ficarà a plorar perquè li recordarà quan el seu cotxe... Ai, el seu gos va morir atropellat pel cotxe. Un moment. Què té a veure que la teva tieta perdés el cabell en què el cos del teu tiet morés atropellat? Ai, Manel, és una història molt llarga i ara no tenim temps. D'aquí mitja hora els tindrem aquí. El ritual és el següent. Obrim. Hola! Què tal? Com esteu? 3 petons. Com? No sé quin besavi meu era francès i sempre ha fet 3 petons. Així que tu, si vols estar integrat, 3 petons a tothom. Ai, t'aviso, l'Angelina té barba. Qui? La barba? Sí, no, i sí, el que li falta pel cap li surt per la cara. M'he deixat una cosa, torno a entrar, eh? Hola, Angelina. Hola, imbècil! Tu digue-li, què passa, cabrona? Oh, què dius? Tu li vols caure bé o no? Doncs a la meva família som d'insultar. Imbècil! Mala puta, cabronassa. Com més insults, millor. El meu pare també t'insultarà, eh? Cabró, fill de puta, depèn del dia. Però tu no et preocupis, que si t'insulten, vol dir que els hi has caigut bé. Que ton pare em digui fill de puta és normal? Només normal de puta. Un cop arriben, posem el regal sobre la taula. Oh, com si fos el dia de Reis. Llavors, potser hauríem de començar ficant els nostres. És que em feia il·lusió comprar-la a mi. És el primer cop que li compro un regal a la teva mare. Et semblarà estrany, oi? El què? Fem una festa d'aniversari a la meva mare morta. Ah, fer una festa d'aniversari a la teva mare morta. Sí, és de bojos total. Però m'encanta! Oh! No ens relaxem una mica. Què? Va, que després estarem cansats. I ens passarà igual que Lloret, que sempre que ens posàvem calents deixàvem per fer alguna altra cosa i vam estar 3 dies sense follar. Però va ser maco, Lloret. Lloret i maco són dos conceptes més oposats que em puc imaginar. Que no et va agradar? Sí, sí, és preciós. Oi, és que ho dius d'una manera? Oi, Sandra, és que és Lloret. Ja mola. Mola molt, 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 molt. Escapada romàntica en Lloret de Mar con baile. Todo incluido. I només per 100 euros, que ens en vam estalviar 200. Ui, eh? Vam estalviar una pasta. La Sandra és d'aquelles persones que es pensen que estalviar és comprar econòmic. Que collons, estalviar és no gastar-t'ho de tota la vida. Però ella és del dispendi i ara he donat per comprar.
tota mena de vals descomptes per qualsevol cosa. I es pensa que així em fa content. Em diu, mira, barato com a tu t'agrada. Escapada romàntica a Lloret de Mar. Com baile? Dos persones, 100 euros, preu real 200. I ella veu això i diu, que ens estalvien 100 euros. Jo juro que els pagaria per no anar-hi. Saps el que són els hotels aquests de Lloret de Mar per alemanys de l'Inserso? De l'Inserso alemany, que deu tenir un altre nom, però són igual de cutres. Doncs ja em veus amb aquesta i a mi, apuntats a un curs de xa-xa-xa, amb 80 vells de més de 100 anys, que haurien d'haver estat tots nazis i ara aquí, a Lloret, bailant la conga. Un genial. I no es limita això, no? Mare, quin fàstic, que està tot podrit! Ai, quin fàstic, que estàs plena de manies. Escolta, que no m'agradi menjar fruit, no vol dir que sigui una maniàtica. Mira, quan et poso així, no sé què faria, eh? Abans no ets així. Que no! Abans t'aguantaves la ira. Perquè al principi és diferent, Manel. Al principi amagues, tapes! Per què? Al principi vols fer veure que ets una noia encantadora, atenta, comprensiva. Però amb el temps. Amb el temps surt la teva verdadera personalitat. No et facis mala sang, que això sempre passa. A tu també t'ha passat. Jo no m'amago res. Al principi tapaves. Al principi anava a sopar fora. I pagaves tu. Que anàvem al cinema. I pagaves tu. I ara? Ara ets d'un garrepa. Que jo no sóc garrepa, però quina mania. A sopar fora? Què dius ara, si és caríssim? Al cinema? Però si fan un munt de pel·lícules bones a la tele. Mira, mira, que fan Pretty Woman, que només l'hem vist 1.500 vegades. I cada vegada que la veiem acabes plorant. Sí, però és que quan pugem per l'escala d'Incenit és tan maco. Veus? Això al principi també ho tapaves. Al principi no em trobava plorant per qualsevol tonteria. És que sóc un home sensible, això a les dones us agrada. Manel. Plorar perquè t'has quedat sense taronges, no és de persona sensible. Jo necessito vitamina C, si no estic molt dèbil. Doncs al principi no t'ho mostraves dèbil. I al principi tampoc feies el que fas ara, cada nit mentre dormes. Saps el que faig cada nit? Sí. I et juro que si ho tornes a fer, et mato. Manel, és que ho fas cada nit i de veritat que no ho suporto. Cada nit que no, eh? Una mica de por, no relaxa. Pensava que no t'havies adonat. Mires porno mentre dormo? No has dit que t'havies adonat? Que fort. D'això no! Ah, i doncs què faig jo per la nit? T'esperes a que m'adormi per sortir sigilosament de l'habitació i apagar-me la calefacció. I això és molt pitjor que mirar porno. Però que jo la tinc a tope. Que tinc fred, collons! Tothom diu que Barcelona no fa fred, doncs jo em congel! Mira, amb els meus pares ja havia de sopar amb l'anorac i els guants posats, així que ara que puc buir la calefacció a 26 graus com a mínim i no suporto que ningú... Un moment. Recorda que diu ama hasta que duela. Cuando vas a discutir, lo primero es respirar tres veces. Manel, no pots citar un llibre d'autoajuda cada vegada que tenim un conflicte, eh? Doncs no veig per què no, i jo els trobo molt útils. Te dejo es jódete al revés, em va ajudar a superar la rentadura amb l'Anna. I els altres, doncs, m'han ajudat a fer créixer la nostra relació. A fer créixer la nostra relació? A fer créixer la nostra relació? Au, va! Tot és culpa meva. Ho veus com si t'ajuden els llibres d'autoajuda? Quan estàs discutint, el millor és assumir la culpa per posar paus. Doncs per què no baixes a la pastisseria i compres canapés? Baixaré i compraré els més cas que trobi. Compraré de canviar-li tot. De debò? Per tu el que sigui. Això també és de ama hasta que te duela. En medida de lo posible, des de fer sempre lo que l'otro quiera. Doncs va, que és tardíssim. Un
un moment, abans que baixi, pots explicar una mica de què va la festa aquesta? Què vols dir? Feu alguna mica de ritual o alguna cosa? Ritual? Sí, bé, a la festa d'aniversari doncs es bufa les espelmes i es canta l'aniversari feliç. Però la festa d'una mare morta, no sé què s'ha de fer. Doncs primer comencem explicant anècdotes d'ella. Després obrim els regals i els anem a portar al nínxol. Que portava el regal del nínxol? És el que et volia dir jo quan et preguntava si feia algun tipus de ritual. Estic tan contenta que aquest cop li hagis comprat tu el regal. La meva mare sempre deia que acabaria sola rodejada de gats. Si sapigués que ara tinc nòvio, li faria tanta ràbia. I quan dius davant del ditxo, vols dir allà a aquella cornisa petita que hi ha? Sí. Això no m'ho podies haver dit? No ho sé, no ho vaig trobar tan important. Ah, no! Què t'havia comprat? Què t'havia comprat? Va dir que el petit era tan pobre que no havia tingut mai la vida. No ho pot ser! No! Ai! Sento. Ai, nenet! Que tan moro! Que ets la xicota, no? Com em quedar? Que no em diries xicota, eh? Perdona, se m'ha escapat. És que si em dius xicota em fa sentir. Vesa, pagesa i lesbiana. És així? Ep, nano, com va? La muntanya. Ei, tranquil·la, que tu de tant en tant encara em dius nòvio. Un nòvio és normal, Manel. Ei, hola. Et presento el meu nòvio. No, van quedar company i companya. Ei, hola, et presento el meu company. De què? De feina? És confús, Manel, company no. És que ja m'ha de company. Mira, saps què? Jo et cedeixo! Però és que si tornes a citar una altra frase, t'ho juro que no responc a mi. Si jo tingués WhatsApp, tu no em trucaries. Et trucaria si no només fos exageradament important. Això no t'ho creus ni tu. Si tu t'encanta parlar per telèfon, si tu retransmeteixes la teva vida en directe. Moltes vegades em sembla que estic sortint amb una concursant de Gran Hermano. Ara entro al súper. Ui, la cara aquesta, quina pinta que té. No, compraré peix. No, ara entro al cine, surto del cine, ara pujo al bus, ara baixo... D'acord, potser parlo massa. Però prefereixo per l'amor que no sé com tu, que només dius una matopella. I quan hem de parlar alguna cosa dius, ja ho parlarem més tard. I més tard no parlé perquè més tard se'ns oblida. I fes-te la porta a contestar, que m'estic fent els nervis. La meva mare, que diu que ja ha sortit. Un altre cop la falla. Qui era? Els de servei d'atenció al client. Per què no l'agafes? Vinga, va. Ja són aquí? Són extremadament puntuals. No. Arribar abans no ser puntual, eh? Ser puntual és... Ai, Manel, no tenim temps! Per cert, quan tindrem un fill? Un fill, però tenim. Perdona, i aquesta reacció? Ui, és que no sé què ve això ara. El meu pare ens ho preguntarà segur. Però si només portem un any. I et sembla poc? Per tenir un fill, Sandra. Sí. Manel, però si ja els hem posat nom. Marc, Violeta i Candy. No. Tu els has posat nom. Marc és teu. Sí, jo vaig fer l'aportació de Marc com a mínim per no tenir un fill traumatitzat. Perquè aviam, Candy! Però quin pare normal li fica Candy a la seva filla? A mi m'agradava la Candy. Molt bé. Si tenim una nena, li posarem Candy, t'ho juro. Ui. Si tenim. Això sona molt remot, eh? Va, obre. Jo vaig a baix a buscar els canapés. Perquè, Manel, si tu i jo ara ens quedéssim embarassats, no avortaríem, oi? Sandra, no estàs embarassada. Tu imagina't que tinc una falta, eh?
nervis típics, em faig un test i... estic prenyada. Fem servir condons, no passarà. 1% dels condons falla! Ho diu a la capsa. I si un dels nostres condons formés part d'aquest 1%, llavors què? Jo no avortaria. Jo no avortaria, però això és una decisió de dos, no creus? Sí? Hola, imbècil, ara us obro! Així doncs no vols que tinguem un fill? Ara? Però si fa 4 dies que vivim junts. Manel, que tens 40 anys, eh? I què? Ah, clar, com que els homes podeu ser pares fins als 60, però jo no, eh? Jo ja en tinc 35! Quants anys em queden a mi de fertilitat? Molts, Sandra, molts! Molt bé. Si jo ara em quedés embarassada, em faries avortar? Nena, ho dius com si jo fos un maltractador, jo no t'obligaria a res. Molt bé, estic embarassada, jo no vull avortar. Tu sí, ho has deixat molt clar. Ho parlem, discussió, drama. Jo decideixo seguir endavant amb l'embaràs. Parles de la nostra relació com si fos una telenovela d'Antena 3. Si jo no volgués avortar, tu què faries? Si tu decidissis posar pel davant la maternitat a la parella, com acabes de dir. Sí, és el que faria. Llavors, tu què faries? Em deixaries? Ja em... Em deixaries? Que... Em deixaries només perquè no vull portar el món al nostre nen? És que m'estaries faltant el respecte. I em deixaries només perquè t'estic faltant el respecte? I et sembla por? Tu no m'estimes gens, oi? A veure, Sandra... S'ha de ser una mica més comprensiu. Aviam. Sandra, tu i jo estem bé. Si hem de tenir fills, serà més endavant. Ui. Cada vegada parles amb més condicionants. Si algun dia, si hem de tenir fills... Això és Colòmbia, Colòmbia, els mollons. No, Sandra, no. Sí? Mira, parla en català, tu. El Manel? No, ara no s'hi pot posar, però pot parlar amb mi. Una trucada perduda d'ell. Anna? No, jo sóc la seva xica. La seva nòvia. La seva companya. Sóc la seva companya. No, de feina, no! Has trucat a la teva ex? No, m'ha trucat ella, que no has vist que m'ha trucat ella. Ella m'ha dit que l'has trucat tu. No sabia que parlàveu. És que no parlàvem.
Però ara sí. Perquè tu no truques, ella et truca. Tan rata que ets per algunes coses i trucar a Colòmbia no et sap gens de greu. Que són conferències, Marat, que són caríssimes! Jo he parlat moltes vegades. No, moltes no. Però algunes sí. És la meva mare. Hola, mare. Sí? Ara obrim. La meva mare, que diu que està baixa amb la teva família. No em pots fer sentir malament perquè parli amb la meva ex. Però obrim jo la porta, tio. Però llavors m'hauràs d'explicar molt bé perquè m'ho has amagat. Perquè no entressis amb el bucle que estàs entrant. Per això no t'ho havia dit. Perquè tu inventes, imagines, i ets addicte a crear situacions hipotètiques, com la de l'avortament. Amb l'Anna no ha passat res, no té cap importància. Però tu no has après res dels llibres d'autoajuda de merda aquests o què? Que si dius que no té importància és que en té, Manel, que en té moltíssima! Mira, que consti que jo no tinc cap problema amb que parlis amb la teva ex. Cap! Però si m'ho amagues, llavors sí que em fot. Perquè llavors vol dir que és important. Que m'has dit que era en detenció al client i sabies perfectament que era ella! Que m'has mentit a la cara! Has parlat moltes vegades amb l'Anna? No em penso obrir fins que em diguis per què has trucat a la teva ex. Amb l'Anna truquem de tant en tant. A mi te'l toca comprar, sí. Que jo sàpiga, l'Anna aquesta és la filla de puta que se'n va anar a Colòmbia amb un colombianet i que et va deixar tan traumatitzat que et dedicaves a espiar qualsevol que entrava per la botiga. Només et vaig investigar tu i ho saps, no siguis injusta. Ara em dius injusta? Tu que et truques constantment amb la teva ex? Que s'ha d'estar molt tarat per comprar-li un nou gegant a una morta! Mira, saps què? Em sembla que això de la meva família és una mala idea. Vés-te'n. Però ho he fet un any. No! El farem d'aquí un quart d'hora! Gràcies a això, sisplau, Sandra. Mira, el de la meva família és una mala idea. Surt pel balcó, que no m'ho interveixi. Sandra, no. Sandra! Nen, què feu? Que esteu bé?
tenia tardes dolentes, sobretot les de diumenge. Però llavors tenia les amigues i en Freddy. Sortia a passejar amb en Freddy i em passava tot. El tenia des de la crisi dels 30. Vaig voler ser mare soltera i la psicòloga em va dir que abans tingués un gos. I tenia raó. Se'm van passar les ganes de ser mare soltera. Potser quan estava sola no era tan feliç com ho he sigut estant amb tu. Però aquesta angoixa, això no ho he tingut mai tan sola. Que jo ja no tinc edat per estar així per un home. Mira, hi ha gent que està destinada a estar casada, a tenir fills, i gent que està destinada a estar sola. I jo sóc d'aquestes. Sola, fins de 30 metres, gat, una loser total. No m'hauries d'haver pagat una cosa així, Manet. Fent-ho ho has fet molt gran, molt. I jo no vull estar amb un covard que m'amaga les coses i que em veu com la primera que passa. Tu no ets cap lúcer, Sandra. Tu ets una tia passional i tal. I jo... Jo sí que sóc un lúcer. Un lúcer de manual. La meva mare té raó. Sóc un desgraciat de 40 anys amb una feina d'un nen de bé. Un milionista que no ha fet res de bo la vida. Que per no tenir no té ni dona, ni fills, ni carnet de conduir. Nen! Voleu fer el favor d'obrir? Pip, pip, pip! Te'n vagis, Sandra. No. No me n'aniré. No me n'aniré perquè això és casa meva, o sigui que te'n vas tu! Manel! No supliquis que es perd la màgia.
aniversari de parella. Jo no t'he cobrat, eh? Bueno, això depèn de la parella. A mi em fa il·lusió regalar. La teva psicòleg va dir que abans de tenir un fill havies de tenir un gos, oi? M'has comprat un gos? No. Més o menys. Com esteu? Estic embarassada. No. Estàs com una puta cabra.